Hola, què tal? Soc el Brady Lynch, soc el professor de contrabaix i baix elèctric a l'Escola Folk i us vinc a parlar d'aquest llibre meravellós, The Rest is Noise, del periodista musical Alex Ross. És una història de la música clàssica a través del segle XX, o sigui, des de principis del segle XX fins a finals. Amb tots els... És una història general. O sigui, el llibre obre en un concert d'una obra de Strauss a Graz, a Àustria. Salomé, diguem-ne que és una de les seves obres que a finals, que és com més, on comença a experimentar harmonies més denses i introduir dissonàncies en l'harmonia, i és una de les obres que influiran en molts compositors posteriors dins dels moviments més vanguardistes del segle XX. Arranca el llibre i a la presentació a Graz i entre el públic estan el seu amic Mahler, una generació més jove de compositors també austríacs com Schoenberg i els seus disciples Alban Berg i Anton Weber. I, de fet, l'obra l'estrenen a Graz, una ciutat més petita, perquè a Viena no s'atreveixen, perquè com es tracta d'un tema bíblic, troben que serà, i és la història de Salomé, troben que pot ser massa escandalós pel públic vienès. Però té molt èxit. De fet, especulen que també en el públic podia ser Adolf Hitler, que com de jove era aficionat a la música també. No? Com punt de partida, és com aquest concert té repercussions durant la resta del segle, en el tema de com durant el segle, no? Un dels temes artístics és com tracten com l'harmonia en introduir com això, més dissonàncies, harmonies més distants de la música clàssica, no? del segle XVIII i XIX. És boníssim i és molt fàcil de llegir. Fa com monogràfics, una mica biogràfics sobre molts compositors. Té descripcions de les obres principals i importants. Està ple també d'anècdotes sobre els personatges. Schoenberg, després d'això, ell va ser com un dels compositors que més va anar cap a la atonalitat total, que amb el seu sistema de composar amb 12 tons, buscava alguna cosa que, o sigui, per ell l'harmonia tradicional ja havia entrat en una fase de decadència i per sortir d'això i crear alguna cosa nou s'havia de trencar completament. I ell feia realment obres que no completament fora de la tonalitat. I havia dissenyat aquest sistemes de composar no tonals. Ell, després, durant el nazisme, molts d'aquests compositors junt amb altres artistes i autors es van exiliar als Estats Units, no? I, clar, vivien molts a Los Angeles. L'escriptor alemany Thomas Mann, en aquesta època, va fer un llibre sobre un compositor que es torna boig, que es diu Dr. Faustus, que està basat una mica en Schoenberg. Hi ha un moment una exiliada alemana troba Schoenberg en un supermercat de Los Angeles. Schoenberg li ve com una mica fora de si, deien, són totes mentires, que tot el llibre, i diu que jo mai no havia tingut sífilis, perquè el personatge principal del Dr. Faustus es torna boig a causa d'un cas de sífilis. Recomano completament el llibre perquè es llegeix molt bé i està ple d'informació i està traduït al castellà. En castellà em sembla que es diu El ruido eterno o alguna cosa així. Hi ha molts compositors, també en aquesta època, que s'inspiren en la música folclòrica i rural. Bueno, en fi, és un llibre que recomano moltíssim perquè realment, si us interessa aquesta part de la història,
està completíssim i et porta... Pots llegir trossos aïllats, pots llegir-lo i escoltar les obres, està molt bé i és un plaer de lectura. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc i vaig al bosc a